I la policia local ha detingut a Palma una dona de 43 anys acusada de donar una pallissa brutal a la seva fillastra de 4 anys. Els veïnats del barri de Sant Cladera varen alertar la policia d'un possible cas de maltractament a un menor dissabte passat al vespre. Quan els agents arribaren al lloc dels fets, trobaren la nina amb ferides greus al cap i a la cara. La parella del pare de la menor, que és qui estava al seu càrrec, va dir que la menuda havia caigut. La petita va ser traslladada a l'Hospital de Son Espases, on els metges han confirmat indicis de maltractament. La dona ha estat detinguda. Està acusada d'un delicte de lesions en l'àmbit familiar.